Infopodcast, Sant Cugat. Bon dia, us parla Eina Ruiz Casanovas. Aquest dijous 19 de desembre de 2024, des de Ràdio Sant Cugat, us resumim les informacions més destacades que heu de saber per començar el dia ben informats. Avui, obrint la pàgina web, trobareu una entrevista molt interessant. Joan Pau Chaves és pianista, baixista, compositor, arranjador i director musical. Col·labora a la ràdio i a la televisió i participa activament en projectes docents. Ha treballat al concurs O Happy Day de 3CAT i ha engegat diversos projectes en solitari, però una de les facetes que li ha donat més satisfaccions és la de ser el teclista de la banda Els Pets. Per si no n'hi hagués prou, recentment ha fet gira en format duet al costat de Lluís Gavaldà. En una entrevista al magazín Faves Comptades, el santcugatenc fa balanç de la seva trajectòria al costat d'un dels grups que més ha marcat el panorama musical català, així com la gira que celebrarà el 40è aniversari de la banda i que arrencarà el febrer de 2025. I em van oferir de si volia anar, jo m'ho vaig prendre com una experiència i al final ha resultat ser un dels projectes de la meva vida, no? I en el qual gaudeixo, he gaudit, he après, he aportat, els he fet créixer, ells m'han fet créixer, és bonica, és una història bonica. Recupera l'entrevista sencera a www.cugat.cat. De les altres notícies del municipi, segurament la més destacada és la següent. El sorteig de Nadal i el de Reis, conegut popularment com el del nen, són dos dels moments que la gent que hi participa espera amb més il·lusió, sense desmereixer l'arribada del Pare Noel i la dels Reis d'Orient, per descomptat. Els catalans es van gastar l'any 2023 en loteria gairebé 4 milions d'euros, mentre que la despesa per persona va ser de mitjana de 76,81 euros, segons dades de la Societat de Loteries i Apostes de l'Estat. Si hi ha un sector que aquests dies va de bòlit és precisament el de les administracions de loteria. Això ho sap bé el seu propietari, Pere Vilarassau, que tot i que la loteria de Nadal ja arriba a principis de juliol, són els dies pròxims als sortejos, enguany el de la Grossa se celebra aquest diumenge i el de Reis el dilluns 6 de gener, els que hi ha més feina. Els santcugatencs busquen precisament el número que els ha de canviar la vida. I parlant de números, en això de la loteria hi ha gent per a tots els gustos i supersticions. Això ho sap bé el seu propietari, Pere Vilarassau, que explica a Cugat Mèdia que el número que més busca la gent és el 7. I abans d'acabar us recomanem un acte d'agenda per avui. Aquesta tarda tindrà lloc a les 7 el concert de Nadal de les corals de l'Escola de Música de Valldoreig a l'Església de l'Assumpció. L'Infopodcast és una producció de Cugat Mèdia en col·laboració amb La Xarxa.